Bueno, en sèrio? O sigui, i en sèrio. Em pensava que parlava bé el català i me n'adono que tampoc no tant, eh? Deu ser que no tinc el nivell C. Bueno, bueno. Escolteu, que avui és dimecres 29 i demà dia 30, dijous, toca'm els ous, ja us ho avanço. Això és avançar ja la broma del dia posterior al dia anterior, que és avui. M'estic liant, que sí? Que demà començo oficialment vacances, que demà tinc l'últim curs online a 5:15, 5:30 pels de Barcelona. Començo vacances oficialment. Oficialment. A veure, no sé si es comencen oficialment les vacances, no les publicaré al BOE, i a més soc autònom. Per tant, bàsicament el que faré és deixar de treballar i deixar de cobrar fins allà al setembre, que llavors, si tot va bé, tornaré a treballar i a cobrar. Aquestes són les clàssiques vacances oficials d'autònom. No treballar i no cobrar. En molts casos això se n'hi diu atur, però en el cas dels autònoms és... A l'agost no hi ha feina, i no em queixo, perquè m'encanta fer vacances, i treballar, i fer vacances, i treballar, i, tot. Com es nota ja que estem a finals de juliol, 31 graus a casa, ens hem llevat avui i fotia més calor a casa que a fora. És un puto forn, és un puto forn. Que res, que com heu dormit, també, bé, no? Doncs endavant. Escolteu, res, que actualitat no en tinc avui, però ahir vaig sortir per variar, a caçar Pokémons amb els nens, per Manresa. Res, allà a les 5 de la tarda, una bona hora per caçar Pokémons. Per ells qualsevol hora és una bona hora per caçar Pokémons. 36 graus, asfalt. Bé, ells no se n'adonen que fa calor. Suen com polls, però com que estan caçant Pokémons no fa calor ni res. Ara, quan se'ls llegava la bateria del mòbil, llavors fa tot. Fa calor, fa cansament, fa set, fa gana, i si et pilla gaire lluny de casa, ja tens lío. O sigui que hem de calcular bé el tema de Pokémons i el tema de bateria. Veieu quins temes més interessants pels que teniu fills i cacen Pokémons, per la resta us sua l'aparell reproductor. Doncs aviam, clar, vaig anar pel carrer i penso, hòstia, ja que no caço Pokémons, deixa'm veure la realitat que m'envolta, a veure si em puc treure un post. I collons, sí, tu, primer us diré que amb el post aquest ja pot ser que em foti en contra, tot i que alguns ja els tinc, els antimascaretes, els runners, els cyclers, que no sé si es diuen així, els que van en bici, els que tenen guals permanents i els que no tenen guals permanents. Que també em direu, quines categories són aquestes? Ara ho veureu, us ho explicaré, no, collons, espereu que us ho expliqui. Pot ser que me'ls posi tots en contra. Els antimascaretes perquè ja fa dies que dic que us foteu la puta mascareta, i aprofito per repetir-ho. Llavors a mi, com que m'agrada la ironia, avui faré un post de molt fan. Soc molt fan d'alguns tipus de persones. Per exemple, és que passava pel carrer i ho vaig veure. La típica porta de ferro, on no hi ha ni pujada a la vorera perquè els cotxes puguin passar i entrar, i que posa, compte, no aparcar se avisa grua, amb coma després d'aparcar, vull dir, ben escrit, amb accent a la U, sense faltes d'ortografia, perquè també n'hi ha amb faltes, no aparcar se avisa grua. Llavors mires i no hi ha cap gual, ni permanent, ni semipermanent, ni caduc, no hi ha gual. Gual caduc existeix? Es deu haver d'anar renovant, no? Gual permanent, no hi és. No aparcar se avisa grua, amb una porta de ferro, que penses aquí dintre que hi foten, que no puguin pagar un puto gual. Hi foten groga. Suposo que estic mirant massa Breaking Bad i a més vinc d'Ozark, però, clar, penso, si el paio o paia no paga el gual, o sigui, no té collons de pagar-lo, segurament perquè no vol, i posa això, clar, jo penso, jo puc aparcar aquí davant, no? Por mis cojones, que aparco aquí davant de no aparcar si avisa grua, que vindrà la grua i se m'emportarà el cotxe sense el gual. Clar, penso també per altra banda, clar, el tio potser és un tio xungo, perquè si s'atreveix a pintar això sense tenir gual, dius, a veure, potser no trucarà la grua, però igual el tio et trinxa el cotxe, perquè si ha tingut els collons de posar això, no aparcar-se avisa grua sin tener gual, vado, que te den por el culo.
Doncs compte amb aparcar en aquests llocs, encara que no hi hagi igual, si han posat aquest missatge atemoreix. I també soc molt fan de la gent del contrari, la gent aquella que posa un gual permanent, el paga, el té supercuidadet, el neteja i tot, i a més allà al costat posa no aparcar 24 hores, s'avisa grua, s'avisa policia, s'avisa la DEA, FBI, CIA, KGB, Mossad, tots. No aparcar cap dia de la setmana, i t'ho posen clar, de dilluns a diumenge, que és tota la setmana, els 7 dies de la setmana, del dilluns a les 0 hores a diumenge a les 0 hores, tota la setmana, ja ha quedat clar. Tot el mes, no aparcar los 31 días del mes, menos los meses que tienen 30. I llavors et surten, que si abril, que si junio, que si septiembre, tots. I febrero, que té 28 dies, bueno, o 29, si és bixest, o de traspàs. De traspàs, m'agrada més bixest, que no sé si es pot dir, però m'agrada bixest. De traspàs, és que traspàs, traspassat, vale. No aparcar els 365 dies de l'any, menys també cada 4 anys que és bixest. I llavors tenir un dia extra també per no aparcar, que tinc un gual. No aparcar durante todo el lustro, durante el siglo, no aparcar nunca, de los nuncas, durante el milenio, nunca, hasta que se apague el sol. I si hi ha otro sol, tampoco. Estic parlant en castellà, estic fent un carrifossa. M'he donat que estic parlant en català i he pensat, pels meus seguidors castellans, que són molts. Gràcies per seguir-me. Que sí, aquests guals que dius, si ja hi ha un gual, és igual. Ja hi ha un gual, vol dir que és gual, permanent, no pots aparcar, no cal que posis tota la resta és accessori, és de més a més, és que ja és un gual permanent, estàs pagant uns calés. Tot el de més que és per assegurar-te que no aparcaran. Sí, aparcarà també el gilipolles aquell que aparca allà davant i diu, si només deixava el nano, si només anava a buscar una trena de xocolata, si és un moment que pujo a casa, que m'estic cagant, deixo el cotxe aquí, no t'emprenyis, acaba passant. Més val el missatge, no aparcar-se, avisa grua. Soy chungo. També soc molt fan de la gent que parla al cotxe, així en veu alta, fent escarafalls, i que fa veure que parla pels mans lliures, perquè ara ho pots fer, mola molt. Pots fer el que vulguis al cotxe ara, que en tot cas dius a la gent. Estic parlant pel telèfon, pels mans lliures. També soc molt fan dels runners que corren per Manresa a les 5 de la tarda, que me'n vaig trobar així, a 36 graus, a ple sol. Molt fan. Perquè després, quan caminen i es posen la mascareta, s'ofeguen. Oh, este CO2 me está ahogando. Ara no, corre per Manresa durant 1 hora a 36 graus a ple sol, això no ofega. I a sobre és molt saludable. Hi ha molts estudis que recomanen córrer a 36 graus a ple sol, i els veig sense portar aigua, Això és saludable. La mascareta, no, la mascareta és, m'angoixa, m'agòbia, no. Deixa'm preparar per l'ultratrail, que fotré 250 quilòmetres de nit, seguits. Mascareta, un minut de mascareta, és que m'agafa un mareig. Molt fan d'aquesta gent. Molt fan de la gent que surt a rodar, que em sembla que en dieu així, els cyclers, els biciclistes, jo dic biciclistes, els que sortiu a rodar per l'asfalt, també, amb aquestes temperatures, molt fan. Però que sapigueu que lingüísticament, si hem de ser molt escrupulosos, rodar roden les rodes, roda la bici. Si vosaltres sortiu a rodar, ja m'agradaria veure-us fotent la croqueta per l'asfalt, amb aquella temperatura que agafa l'asfalt, i el quitrà. Roda la bicicleta, vosaltres pedaleu a sobre de les bicicletes. Molt fan. Molt fan, tot això és perquè ho vaig veure ahir, molt fan de la gent que porta rottweilers o gossos semblants amb morrió però deslligats. Què és, com volem dir? Aquest gos és perillós però no molt. Bueno, és perillós perquè et pot mossegar, però no et fotrà un cop de cap, perquè si ve corrents i no et pot mossegar, hòstia, aquests gossos foten un bon cap, Molt fan d'aquesta gent, molt fan. Missatges contradictoris. De fet, collons, Torra ho va fer el dilluns, no? Va sortir, va dir que hi havia Covid, però pels turistes els va dir que no, que vinguessin, doncs el mateix, ha fet un Torra. I també, per acabar, soc molt fan d'aquella gent que diu que la seva vida ha fet un gir de 360 graus. Han tornat a la casilla de salida, però per una cosa negativa. Clar, et sap molt greu dir-los que estan equivocats. Pot ser que volguessin dir que els hi feia un gir de 180 graus, i això seria un canvi perfecte. Jo crec que més d'una vegada algú hauria de dir la meva vida ha fet un gir de 123 graus, de 97, de 25,9, no, que sí? Però què és aquesta merda?
Au, vinga, va, tira, que estic a punt de fer els 10 minuts. Queden 3 segons. Paro. Déu Dios.